El Clúster d'Eficiència Energètica de Catalunya és una associació que, a través de la col·laboració entre les empreses i les entitats associades procedents dels àmbits tecnològic, de recerca, institucional, regulador, industrial, informatiu i de negoci, té per finalitat impulsar l'àmbit de l'eficiència energètica. Catalunya és la comunitat autònoma que té més empreses actives i això és un estímul per treballar junts. Qui forma part del Clúster d'Eficiència Energètica de Catalunya? El CEEC es constitueix com a agrupació empresarial sense ànim de lucre que agrupa a les empreses que dins de les seves activitats ofereixen, promocionen o desenvolupen productes o serveis relacionats amb l'eficiència energètica en sectors com l'edificació, la mobilitat, els serveis públics, la indústria i la formació. Actualment, més de 100 empreses i entitats formen part del clúster. Perseguim. El CEEC persegueix que els seus socis assoleixin uns objectius comuns d'increment de valor afegit i de competitivitat del seu producte o servei, contribuint a la generació de noves oportunitats de negoci en un entorn en desenvolupament, mitjançant l'accés a la col·laboració entre empreses, al coneixement del mercat i a l'especialització. Responsabilitat amb el futur. Amb la implantació de mesures d'eficiència energètica, busquem optimitzar i reduir el consum de l'energia per construir un model econòmic més sostenible i més respectuós amb el medi ambient. Quins beneficis podem aportar a la societat? Segons dades oficials, a més dels estalvis energètics i, per tant, econòmics que s'obtenen gràcies a l'eficiència energètica, aquest sector genera també impactes socioeconòmics positius, tant a nivell de creixement econòmic com de reducció de canvi climàtic i de generació de llocs de treball. Per exemple, es preveu que l'actual Pla Nacional d'Eficiència Energètica podria generar més de 700.000 llocs de treball fins l'any 2020. A més, el clúster col·labora estretament amb les principals institucions amb competències en matèria d'energia. Per exemple, és membre impulsor de l'Estratègia Catalana de Renovació Energètica d'Edificis, amb la qual la Generalitat de Catalunya es marca, entre d'altres, l'objectiu de reduir el 14,4% del consum estimat d'energia dels edificis, aconseguint un estalvi d'un 21% de la seva despesa econòmica, equivalent a 800 milions d'euros. Aquesta estratègia suposarà una inversió de més de 1.400 milions d'euros i la creació a Catalunya de 14.000 llocs de treball associats. Col·laborar per créixer. El clúster es basa en la col·laboració entre les empreses i les entitats associades per obtenir els beneficis derivats de la sinergia entre elles. Volem fomentar l'intercanvi de coneixements per a l'aplicació d'innovacions i nous desenvolupaments mitjançant projectes col·laboratius, sessions de networking, grups de treball, un taulell d'anuncis. Per què formar part del clúster? Formar part de la nostra associació, a més de proporcionar un accés directe a les empreses de referència del sector i als seus professionals, implica poder gaudir dels nostres serveis de normativa, de formació, de participació en grups de treball, de descomptes en jornades i congressos, de borses de treball, de jornades d'immersió estratègiques, de jornades divulgatives o tècniques, de difusió mediàtica dels projectes, de visibilitat en jornades, publicacions i altres mitjans, la nit de l'eficiència. A través de tots aquests serveis, des del clúster aportem coneixement del mercat, noves oportunitats de negoci i, sobretot, possibilitats de col·laboració amb altres empreses del sector. Tant és així que més d'un 80% dels socis admeten haver creat noves relacions comercials arran d'haver format part del Clúster d'Eficiència Energètica de Catalunya. L'eficiència és futur. Sigues part del futur. Sigues part del Clúster d'Eficiència Energètica de Catalunya.